El Centre d'Esports Manresa és el nou líder de la primera catalana de futbol i ho és després de guanyar un partit endarrerit que va jugar aquest dissabte al Congost davant el Vista Alegre de Castelldefels. Ho va guanyar per un contundent 3-0 i gràcies a un joc vistós, atractiu i, per sobre de tot, efectiu dels blanc i vermells, amb un Noah que va aconseguir 2 gols i el Sergi Soler, que retornava, que va aconseguir marcar de penal. El partit, en el seu dia, es va haver de suspendre per un accident de circulació que van patir els jugadors Brian, que precisament aquesta setmana ha fitxat pel Sant Cristóbal de tercera divisió, i el jove Ruano, que just tornava a la disciplina de l'equip després de recuperar-se de les lesions. La recuperació ha estat lenta per al jugador. Hombre, se suspendió el partido porque tuvo un accidente del coche, claro, pero la recuperación era lenta, mucha rehabilitación. Cada día no, cada 2 días veníamos aquí, estirábamos, un poquito trotar, 1 mes y medio parado y hoy por fin, sobre todo eso, jugar, ganar el partido, los compañeros muy bien. El partit va deixar amb molt bon sabor de boca perquè deixa el Manresa com a líder provisional i això és el que més motiva els jugadors després d'una primera volta a la primera catalana de futbol amb un munt de canvis de jugadors. Just després del partit saltava una altra notícia. Andreu Peralta, l'entrenador del juvenil del Centre d'Esports Manresa, que va substituir en el seu dia el dimissionari Piti Belmonte, seguirà fins a final de temporada com a entrenador blanc i vermell. Ruano, el jugador del Centre d'Esports Manresa, ho tenia molt clar. Els jugadors que continuen volen demostrar el seu potencial. Hombre, era lo más importante. Hombre, sobre todo el equipo se ha comprometido, sabíamos que era un partido difícil, pero bueno, lo más importante eran los 3 puntos y líderes. Y ahora en pensar el jueves en Mollerussa. Ara el Manresa té l'oportunitat de refermar el liderat el proper dijous a Mollerussa, on ha de jugar la segona part del partit davant del seu principal rival. En el seu dia, el partit davant del Mollerussa es va haver de suspendre, ja que la boira impedia la visibilitat. En aquells moments, el Mollerussa, que era líder, guanyava per 1-0. Ara, els manresans tenen 45 minuts per davant per intentar donar-li la volta al marcador.